Què tal? Com estàs? Molt bé, tu estàs un poc resfriada i con anginas, no? Sí, clar. I Nou Ràdio va començar el 2008 perquè jo abans estava en una altra emissora de ràdio online que es deia lesmedios.com, que era una emissora molt xula perquè ho fèiem diferents noies de diferents països. Quan acabava un nou programa, doncs començava l'altre. Però això es va, bueno, per aquelles coses es va acabar. I vaig pensar, per què no fem una ràdio per dones lesbianes en lloc de fer programes, tenir-ne algun, però fer-ho amb, podcast, amb espais curts de 3, 5 minuts o 10 minuts. La meva feina és eh, uh, bueno, crear continguts, també, com, com l'Anna Sachi, Sachi, també en crea. Eh, uh, escric textos, preparo guions i, i, i les càpsules que després es gravaran i una mica col·laborar pues, amb tot el que vagi sortint, no? buscar entrevistes amb, amb l'Anna Sachi, eh, uh, preparar el programa uh, per Berenjenales que, gravem, que fem en directe cada setmana i després queda encapsulat i estar sempre una mica pendent de l'actualitat del món LGTBI i sobretot de la L, no? per... <laughs> per saber, doncs, com, per tenir continguts que, que, bueno, pues que interessin a la gent, a les dones que ens, que, ens, que ens puguin escoltar. La setmana comença el dilluns i els dilluns tenim eh, una entrevista. Els dimarts tenim un espai que es diu Que te sales, que traiem a dones de, de l'armari. Bueno, es treuen elles, eh? nosaltres només agafem les notícies i les, les fem en podcast, fem un petit text i després les gravem. Els dimecres fem un espai des de llibreria Còmplices, des de llibreria Còmplices. La Gela cada setmana ens fa tota una sèrie de recomanacions de literatura lèsbica. I els dijous és el programa en directe que es diu Merengenales, que és un magazín d'una hora de durada, comença a les 9. I, i bueno, doncs, en aquest programa hi ha entrevistes, hi ha música, hi ha efemèrides, hi ha santes... Hi ha ja també, parlem de sèries, de cotilleos lèsbics, també de pel·lícules... Rebem un feedback força interessant, perquè... A veure, hi ha molta dona també encara armaritzada o que li costa molt assumir-se com a lesbiana i, i, i quan ens troba, doncs troba un espai de llibertat i troba un espai on, on altres dones com ella s'expressen d'una manera lliure no només nosaltres com a les locutores, sinó la gent que participa, les entrevistades, les cantants que venen aquí, jo que sé, la, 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 totes les col·laboradores, i això doncs, és un punt de referència per a moltes dones i, i que les ajuda potser a, a assumir-se millor com a lesbianes i, i potser a decidir-se a sortir de l'armari i a viure d'una manera més lliure, no? Per tant, això crec que, que és molt important. I jo crec que una part important del voluntariat perquè funcionis és passar-t'ho bé mentre ho fas, no? I, perquè si no, no té sentit, com a tota la vida, no? Però no el voluntariat més, perquè és una de les gratificacions que reps, no? El ser voluntària d'Inau Ràdio, estar en el projecte d'Inau Ràdio, em suposa doncs, també un, una forma de, de creixement personal, i a part de que és una cosa que m'agrada moltíssim, la ràdio, a part treballo amb una altra emissora de ràdio, i aquí no doncs, fem les coses que normalment no ens deixarem fer a altres llocs. No? Per mi suposa un espai de llibertat també, perquè eh, com a periodista havia treballat a bastants mitjans, i clar, la llibertat que tinc aquí doncs no l'he tingut enlloc, perquè aquí podem fer una mica el que volem, no? i ningú ens diu com ho hem de fer, quan ho hem de fer i, en quina manera, i de quina manera ho hem de fer. No? Per tant, jo crec que és, sí, una ràdio alternativa, tot el que no és normal, diguéssim, és alternatiu, caldria definir què és normal i què és alternatiu, però jo crec que els espais de llibertat avui dia estan amb lo alternatiu, no pas amb lo normatiu, no? Per tant, a mi m'aporta bàsicament llibertat i humor i diversió, bàsicament. I fer voluntariat a Inau Ràdio doncs és una manera també de, de, ser, de ser activista no? des d'un altre punt de vista. I clar, això motiva molt, no? perquè és una, és una ràdio de referència entre, en el món lèsbic, perquè no n'hi ha cap que estigui fent el que fem nosaltres, i això, això motiva. No? Home, el voluntariat també m'aporta doncs, satisfacció personal, no? perquè si tot poc no, no, no ho faria. No? Està clar que hi emparteixes un, un seguit de temps amb el voluntariat i, i el que t'aporta és una cosa doncs, espiritual, de satisfacció, de dir, mira, he fet això perquè he volgut, perquè m'ha agradat i perquè he ajudat, doncs, en el cas d'Einar Ròdio, potser he ajudat algú a assumir-se millor com a lesbiana, no? ja que no, no ho visqui d'una manera problemàtica, sinó d'una manera normalitzada tothom hauria d'intentar-ho, o almenys plantejar-s'ho, no? Per exemple, ha, no sé, jo crec que hi ha cultures com la nord-americana que això ho tenen més clar de fa molts més anys, no? Que sí que intenten en algun moment de la seva vida retornar alguna part a la societat, no? D'una pues, manera voluntària, fent el que sigui, no? Pues, netejant els carrers de neu, quan neva, o, no ho sé, o ajudant unes persones grans a anar a fer la compra. Doncs, bueno, doncs la meva causa és la, la L de la LGTBI i, i, i jo també ho recomano perquè te'n vas a dormir més tranquil·la, més satisfeta al cap del dia.